Terrassa necessita un home tranquil d'alcalde, No, desbarats i aixalabrats en tenim massa. La tercera ciutat de Catalunya i seguimos subiendo. Això és Terrassa. Terrassa treballadora, Terrassa emprenedora, Terrassa amb ambició i a ser president. Donde cabe todo el mundo, donde todo el mundo es bienvenido, más allá de sus sensibilidades, un proyecto para ganarnos el futuro, para construir una ciudad mejor y un país mejor. Companys i companyes, anem a fer possible la Terrassa que tots i totes volem. Anem a construir un gran canvi de progrés per aquesta Terrassa, per aquest país i per tot Espanya. Podemos hacer eso, un cambio.